Anem a fer un arròs de Tivenys, un arròs mar i muntanya. Arròs de bacallà, fesols i baldana. En aquest cas, utilitzarem com a ingredient principal un arròs molí de Rafalet, 100% ecològic. Anem a començar el procés. Primer de tot, tirarem una mica d'oli de Tivenys a la cassola, una mica de sofregit de ceba i tomaca. Tirarem pimentó. Deixarem que reduïsca una miqueta la ceba i la tomaca, que es traga d'esta aigua. I una vegada tirarem les costelles de porc, que prèviament estan cuites. Ens anirem preparant els altres ingredients. El bacallà el tallarem en trossets. Ja tenim el bacallà tallat i això, el sofregit, tirarem ara l'arròs. Li pegarem dos voltes amb el sofregit. Una miqueta de picada. Aquesta picada porta all i julivert. Anem a tirar el caldo. Este caldo és de pollastre, vale? Podem fer-ho en aigua o un caldo de bacallà, també quedaria molt bé. Ara deixarem que l'arròs se faigui i quan li faltin 2 o 3 minuts, tirarem bacallà, les baldanes, els espinacs i els fesols. Ara ja ens falten 3 minuts, 4, per acabar aquest arròs. Què li tirarem? Li tirarem els espinacs, pegarem dues voltes, una miqueta més de caldo per acabar de coure aquest arròs, per acabar de coure també els espinacs i ara hi afegirem el bacallà, les baldanes de carn i uns quants fesolets. Li pegarem dues voltes, 2 minutets i aquest arròs ja està. Vale, ja tenim l'arròs acabat i anem a procedir a emplatar aquest arròs. I aquí tenim l'arròs de Tivenys. Bon profit!